material d'interès cultural. Avui anem a fer-vos una adaptació, perquè és un poquet més llarg. Una adaptació especial per als xiquets de Meliana, als xiquets del Mediterrani, i en especial també per a la nostra mestra Eva, que avui és el seu últim dia en aquest pati. Un fort aplaudiment. Esperem gaudiu molt amb aquest Belén de Tiricity, però callem, que ja comença la funció. Escolteu, ulls ben oberts, que ahí van els actors. Moltes gràcies, actors i actrius, per la salutació. Ya salen los santos esposos de la ciudad de Belén, tristes y afligidos por no encontrar posada. El santo patriarca se acerca a la puerta de la venta, dando golpes para que le abran. Y el ventero, con su palabra orgullosa, les pide y les dice que no hay posada. ¿Qué dius? Ventero, obri, que és bona gent. Que no està tan ple, no me queda això. Que no te queda lloc? Però com algun lloc tindràs. Res, no me queda lloc. Així que no me queda lloc. Xiquets, digueu-li que els doni lloc. Dóna'ls lloc, crideu. Però, Tiricity, que no veus que són una parella jove que no tenen on refugiar-se i tenen fred? Oh, ya se van, llenos de pena y dolor, sin saber dónde pasar la triste y fría noche. ¡Un aplaudimiento! Ya baja un ángel del cielo. Baja y bajó. Y le dice al mundo entero que ha nacido el Salvador. Y a los pastores les dice: oíd, pastores dichosos, anunciad el nacimiento del Mesías, que pronto seréis los primeros que adoraréis al Hijo de Dios. Ya salen los pastores cantando y bailando. Los pastores bailan y le ofrecen el aguinaldo al niño Jesús. Ya luego vendrán los tres reyes magos, Melchor, Gaspar y Baltasar, y adorarán al niño Jesús y le ofrecerán ricos dones. Ya se marcha la Sagrada Familia. Le dicen a San José, le dicen al labrador que si preguntan por ellos que diga: estando sembrando pasaron. La palmera que cubre con sus hojas el frío a la Sagrada Familia
les protege del miedo que sienten a que llegue Herodes. Ya sale el policía. Ya le pregunta al policía al labrador que si ha visto pasar a la Sagrada Familia. Y el labrador, asustado, le dice que estando sembrando pasaron, pero que a él solo le importa recoger el fruto, que es un milagro de la providencia, que ya está el trigo bueno para segar. Ya se marcha el policía, lleno de confusión, sin saber qué camino tomar. La Sagrada Familia sale de su escondite y consigue seguir su camino bajo la porfía del rey Herodes. Així tenim el Tirisiti, el Sereno, Tereseta, el Escolà, les Beates, la Guapeta, el Retor i el nostre torero Rafael. Un fort aplaudiment. El abuelo, on és l'abuelo? Hola, abuelo, abuelo, que ja t'havies quedat enrere. Corre, corre, que sempre fas tard. Un fort aplaudiment. Atenció, mireu qui apareix. Un personatge que no coneixeu. Qui és? Molt bé, eixe és. Bon dia, Sereno. O bona nit. Oh! Ave María Purísima. Ave María Purísima. Quina hora és? Ave María Purísima. Quina hora és? Crideu, crideu. Sereno, no poden ser les 4. No veus que a les 4 els xiquets els divendres no tenen escola? No poden ser les 4. No, jo crec que este Sereno no li funciona el rellotge. Mira, ves al Retor, ves i pregunta-li al Retor quina hora és. Ves. El Retor encara no ha arribat perquè estava dormint i s'acaba de despertar. Ara se'n va avisar al ventero, que són les 4. Diu que són les 4:30 altra vegada. Este home està molt desbaratat. No poden ser les 4:30. Sereno, quina hora és? Les 10? No, les 10. Però no deies fa un moment que eren les 4:30? El temps passa molt de pressa, però no com tu vols. Que el rey deportes relojes. Que els reis et porten un rellotge, que te'l porten a tu. Mira, saps què? Anem a cantar-te una cançó, xics. Anem a cantar-li una cançó al Sereno. El Sereno...
Sereno, no estàs molt aplomat. I aquest rellotge no funciona gens. Li direm als Reis que li porten uno nou. Què vos sembla? Sí, li ho diré. Ah, ja tens uno nou? Ah, però no és digital. No, bueno, però està bé, molt bé. Així ens agrada, Sereno, per a que ens pugues avisar. Ale, adeu, Sereno. Adeu, Gauri, adeu tots. Adeu, el Sereno ja se'n va a passejar al seu gos. Bon dia, Tirisiti. Bon dia a tots, com esteu? Hola, Tirisiti, com estàs? Jo estic de categoria, i vosaltres? Un poquet gelats, us ha faltat una manta, no? No us alegrem això, vosaltres no. Escolta, com ens alegrem de que estigues bé i els xiquets també estan molt bé. Tirisiti, tens fred? Sí, que estic amb una cosa geladets. Ai, pues ala, tu ahí, a la porta de la teua venda, a veure com passa la gent. Ara vindré tot el poble, m'ajudeu? Sí, us ajudeu, val. Què? A veuràs com van a passar les dones matineres. Atenció! Les dones matineres sempre són les primeres. Mira, ja estan ahí, les beates. Les beates pareixen ballerones matineres. Ballerones, la cucaracha. La cucaracha. No s'entén. Les beates són les dones primeres i pareixen paneroles, com diu el nostre amic Tirisiti. Què quedarà? A veuràs. Mira el sagristà. Tirisiti, mira, què passa el senyoret? El senyoret? Sí, el senyoret del poble. El senyoret? Mira, Tirisiti, sembla el senyoret del Palau de Noia. Escolta, mira, uau, este sí que té la loteria, xics. A este li exila, que en volem un, tirar-se'n un. Vinga, va, que es note que eres el senyoret del poble. Vinga, va, el senyoret del poble. Senyoret, que nosaltres també volem. Ja se'n va el senyoret, ple de dinerets, amb el seu cigarret a l'església. I esperem a veure Tirisiti a qui es va trobar. Tirisiti, què va passar la guapeta? Ah, com t'agrada! Mira, la guapeta, pobreta, d'Herodes a Pilates. Ai, no, a Pilatos. Ai, Tirisiti, com t'agrada la guapeta i que poquet de cas te fa. Escolta, que ve ixe que sempre arriba tard, que porta una capa. El abuelo! Xics, anem a cantar-li la cançó de l'abuelo. La cançó de l'abuelo. Dins d'un caldero. L'abuelo sempre fa tard a missa i fa tard a tots els llocs. No sabem què li passa. Escolta, Tirisiti, i la Tereseta? Ves, busca-la. Ja la tens? Que guapo també! Hola, Tereseta! Tereseta! Tereseta, ves? No, tú vas a ver. Tú. Ves a misa, Tereseta, ¿ves a misa? Sí. Tirisiti, ¿que tú no vas? ¿Yo?
descarat. Tiriciti s'empuja al terrat i quan està dalt veu a Tereseta amb el sagristà. Tiriciti! Tiriciti, baixa! No veus? Mira, mira, mira cap allà. Descarat, li diu descarat. No veus que no et senten? Baixa, baixa! Que furten a la dona! Ja t'han tancat la porta als nassos. Tu veus, Tiriciti? Tiriciti, tu veus que tenies que anar a treballar? Que tu no treballes? No treballo, Per què? perquè jo sóc l'amo. L'amo? L'amo de què? L'amo de tot. Com Juan. Juan. Juan és l'amo que té les claus de tot el col·le. A que sí? Sí que sí. L'amo de tot? L'amo del comú, quan no hi ha ningú. No, de tot, no. Au, corre a casa, malfaener, que eres un gos malfaener. Mireu, ja sonen les campanes, perquè ixen de missa, i el retor acomiada a tots els seus feligresos. Les beates li diuen adeu, i ja passen les beates. Ja veureu, Tiriciti, quan les arrepleguen. Ai, les beates, que semblen panderols. Vinga, canteu-la. La cucaracha, ya no puede caminar, porque le falta, porque no tiene las patitas de detrás. Vinga, ixes beates. Ale. Atenció, Tiriciti, a veure ara... Ui, mira què va passar, Tiriciti. Va passar la guapeta. Ai, com t'agrada la guapeta. Més que la teua Tereseta. No, Tiriciti, descarat. Pobreta, la guapeta. Tu te tens que quedar amb la teua Tereseta. Aguri, el senyoret, el que portava els dinerets. Mireu que xuleta que és. És un xuleta, el senyoret. Avant, senyoret. Se'n va fer la partideta. A on va? A Xulbi o al Gurugú? Ale, senyoret, com se nota que té dinerets. Mira com se barallan el abuelo. Atenció, que ara ha de vindre la seua senyora, la Tereseta. Però Tereseta no ve, està festejant. Mira com estima el sagristà. Ai, quan s'entere Tiriciti. Tiriciti! Dile que... Baixa, que així no ho arregles. Baixa. Ves. Este Tiriciti no aprèn. La segona portar als nassos. Ai, pobre Tiriciti. Ai, sí, moca't. Tiriciti! Que, mira, que veu nou! Tiriciti!
però així no notes que eixirà al mig, Teresita. Al mig? No topa, que m'ho han dit a mi. No topa? Ix. Però no està, no està. Va, cridem-li tots, que isca, que isca, eres un cagarrita. Ah, ja està ahí. Vinga, vinga, corre, Teresita, corre. Ai, que te topa, xix. Ai, que la topa, ahí va, Vale, vale. Molt bé. Cuidao, que va per la dreta. Vale, vale. Molt bé. Seguís. Teresita, millor que el Soro. Ole! Però quina gràcia que tens! Eres molt valent! Corre! Què passa? Ai, què passa? Una desgràcia! Teresita! Ai, què ha passat? Una desgràcia, segur! Teresita! Cridem-lo tots! Teresita! Espera't! Teresita! Escolta! Teresita! Ai! Què t'ha passat? El bou m'ha topat. Com? Si estaves fent-ho molt bé! M'ha topat. En casa! M'ha fet mal. Però estaves sentat en el sofà. Si estaves fent-ho la mar de bé... M'ha topat. Ai, que desgràcia! I què t'ha fet? Molt de mal. M'ha fet molt de mal. Però molt de mal, què vol dir això? M'ha fet un forat. Un forat! On? I sabeu on me l'ha fet? Tots! On? No m'ho puc creure, Teresita! A veure, passeja't, que te veig anar a veure el forat en el cul. Teresita, tu no estàs molt aplomat? No, xiquets, este també està molt desgavellat. El forat el tenim tots en el cul, Teresita. Sí, Teresita. Que el teu és molt gran, Teresita? No pot ser. Pues te tindrem que portar a l'hospital, Teresita. Ala, pues vinga. Ui, escolteu. Què és això? Les campanes de Meliana. Què seran? Els moros i cristians? No pot ser. Seran les festes. Oh! Atenció! Mireu quin poble més desgavellat. Mireu, és un poble que no té trellat. Hasta Sant Josep fa de capità. Açò ho heu vist vosaltres. Les beates en la banda mora. Açò no té trellat. Quin poble més desgavellat. Però saben ballar i tenen diners perquè està el senyoret.
tenia el cul molt foradat. Mireu si era foradat, que han posat els vàters de l'institut i han tancat avui l'escola. Per això han vingut a visitar-nos els xiquets. Oh, mireu què apareix. On vas? Estàs molt contenta? Content? He fet la maleta i me'n vaig. Què dius? Me'n vaig. Sí. Diu que se'n va, què vos sembla? No, digueu-li no! Tirisiti, on te'n vas amb eixa maleta? A veure què veig amb la maleta? Que bonica, si és de la patrulla canina. Per què te'n vas, Tirisiti? Me'n vaig perquè estic farta. Els mateixos que estan per ahí. Estan estrellotats. Estàs fart de tot això. La veritat és que és un poble sense trellat. I d'estos també estic farta. Estàs fart. No, Tirisiti, no. D'ells no, que ets bona gent. Un poc escandalosos, però és bona gent, Tirisiti. Escolta, on te'n vas? Me'n vaig a la lluna. A la lluna! A la lluna. No, Tirisiti, i com te'n vas a la lluna? Me'n vaig al metro. En metro? No, Tirisiti. Tirisiti. No, Tirisiti. A veure, xiquets, Tirisiti. És que no, és que el metro no arriba a la lluna. Però si arriba al carrer Colón i al Corte Inglés. Al Corte Inglés, sí, i al carrer Colón també, però a la lluna no. Aleshores, en què vols anar? En globus! Diu que va anar en globus, però si no calleu no el podem escoltar. A veure, Tirisiti, un altre que s'ha contagiat del desgavell d'eixe poble. Com vas anar tu en un globus? D'on vas a treure tu un globus i així no hi ha res? Mira. No! Un globus de la Fimel! Vaya, pues no sé si això te podrà dur cap amunt, eh? ¿En serio? No m'ho crec. Però si això estarà desunflat, Tirisiti. No, que està bé, el veig bé. Estàs boig, però bueno, com tu vulguis. Ale, digueu-li adeu. Adeu! Que desbaratat. Tirisiti no arribara perquè no va poder pujar. Tirisiti no arribara perquè no va poder pujar. Ho veureu.